I avui hem vingut en el memorial, quan hem tingut tots els papers, i hem pogut venir aquí, que a mi em feia molta il·lusió, perquè anys ja la mare del meu pare, la meva àvia, pues ja ho havia intentat, però va ser impossible sempre buscar el lloc. Sabíem que era aquesta zona, però exacte, tampoc ho sabem ara exacte, més o menys. I aleshores, doncs, nosaltres, quan vaig saber que es podia fer, jo ho vaig voler intentar. Quan menys he pogut portar unes flors a memòria, perquè jo només tenia 9 anys com va morir el meu pare. Important, perquè mai s'ha parlat d'aquesta guerra. Sembla que s'hagi oblidat. O sigui, a casa meva no en parlàvem perquè estava prohibit, no podíem parlar, jo i la meva mare havíem parlat poc d'aquesta cosa, d'aquesta guerra, i ha anat passant el temps i no es parla, no se'ls explica què va passar, perquè no torni a passar. I llavors és bo que se'n parli en els col·legis, que sàpiguen què va passar, que era una cosa que no ens mereixíem, ens la vam trobar sense haver fet res ni mereixer res, perquè algú li va venir de que volíem anar sobre els altres i ens va deixar tots arraconats. I es va lluitar, no es va aconseguir. Jo en sé poquet, perquè clar, evidentment, si ella quan va morir només tenia 4 anys, nosaltres només hem sabut també per la història que ens ha pogut explicar i per la recerca que hem anat fent, perquè sabíem, teníem indicis que havia vingut a la batalla de l'Ebre i que havia mort per aquí, però quan vam saber que es feia doncs, aquesta recerca de restes, vam estar fent una mica d'història, i vam arribar a trobar que sí, que segur que havia mort aquí. Vam buscar l'ADN de la mare, tota la recerca, fins que van dir que sí, que havia mort en aquestes trinxeres, i el venim a homenatjar, Narcís Alsina. A veure, se n'ha parlat el mínim que sabem. Hi ha alguna fotografia a casa, sí que la mare, evidentment, en havia parlat una mica, però ella, ja et dic, quan el seu pare va morir tenia 4 anys i, per tant, gairebé no té records. Sí que hi ha alguna fotografia per casa. Sí, bueno, però I sí, gaire. sabíem, no?, que havia vingut aquí, que havia desaparegut aquí. Això s'ha explicat, no? I arrel d'això va ser quan ell, que li agrada molt el tema de la història, va començar a fer, no?, aquesta recerca i vam arribar a aquest fil. A vegades hi ha moments de tota mena, hi ha un moment per legislar i ara estem doncs, a punt de remetre al Parlament el que ha de ser la llei de memòria democràtica, que va decaure doncs, en el final del seu tràmit parlamentari, l'última legislatura, doncs, perquè va acabar la legislatura i no es va poder doncs, acabar d'aprovar finalment. El govern té la voluntat clara doncs, de remetre al Parlament dins d'aquest exercici, per tant, de discutir-lo. Durant molts i molts anys, el dolor per aquestes pèrdues l'han portat vostès al seu cor, l'han portat íntimament. I l'han portat, com deia el senyor alcalde, en la intimitat familiar. I és un acte de reparació, que segurament no serà total, perquè és impossible que sigui així, no? Però jo crec que la reparació és un deure democràtic. És un deure democràtic de primer ordre i això és el que en definitiva estem fent aquí, no? Perquè el sentit d'aquests tres objectius de veritat, justícia i reparació és el mai més. I això em porta a una darrera consideració. Un podria pensar que la democràcia, que les llibertats, doncs d'alguna manera ja estan guanyades, o ens han vingut donades. I tota la gent que reposa aquí, i els que malauradament no serem capaços probablement d'identificar, si més no amb la tecnologia que tenim avui dia, ni d'enterrar amb la dignitat que requereixen, no ho van fer en va. Ningú d'ells ho va fer en va. I per tant jo crec que el sentit últim
d'aquest mai més, de no repetir la història, ha de ser també molt present.